Bé, no volia dir una cosa bastant senzilla, que és que encara que Ciceró deia que la prudència i la saviesa era cosa dels vells, no tot vell és savi. Ara, per ser savi, s'ha de tenir anys, també. Llavors el Víctor va dir això, va anar a acumular anys, però va anar fent anys. I quines coses són les que van fer savi el Víctor? Jo diria, per exemple, la primera cosa, que era un home de diàleg en el sentit més profund de la paraula, no simplement que dialogava amb les persones, això evidentment, sinó obert a l'altra realitat, per exemple, amb la tradició. Ja la tesi doctoral seva va ser sobre un autor cassià de l'Església Primitiva, que el va posar en contacte amb les arrels de l'Església i de la vida monàstica, per exemple. Un home molt coneixedor de la teologia antiga i moderna, i per això era un home de tradició, també en el sentit fort de la paraula, que no ignorava els altres, sinó que els incorporava, els criticava i això. I una primera cosa, diàleg, obertura, a recollir la saviesa i les aportacions dels altres, incorporar-les, criticar-les, això. Un home, diríem, culte, amb el sentit també ric de la paraula. Això una primera cosa. L'altre va ser un home de la realitat. El perill, ja sabem, a vegades dels pensadors és que van fent el seu món. Però jo diria de la realitat real, que va ser el món dels pobres. A tot arreu va estar en temps a Alemanya i va estar en contacte amb els immigrants d'aquella època a Alemanya. Això, va estar barriades d'aquí de Catalunya, concretament, per Terrassa, Hospitalet, etc. Va estar a Amèrica Llatina. Va ser una altra cosa que el van fer savi. La realitat no és neutra. La realitat té unes connotacions particulars i el que domina és aquesta realitat de la pobresa, això. Un aspecte. Va ser un home d'interioritat, és a dir, que aquestes coses no solament les va tocar, sinó que les va interioritzar. Es va deixar transformar per la realitat, la pregària, l'estudi, el contacte amb els altres, l'acompanyament espiritual, i tot això és aquestes coses que un home gran, un home, diríem, vell, es va convertir en ancià. És interessant perquè ell això va començar a dir en l'època en què tothom parlava de Jesús de Nazaret. Va ser l'època de les cristologies, Amèrica Llatina, no sé, Leonardo Boff, Europa, Walter Kasper, González Faust, l'Humanitat Nueva, i això és bàsic, Però hi havia el perill que, parlant del Crist, t'oblides de l'esperit. I què passa en aquest cas? Que el Crist es converteix més aviat en un tipus de norma. Converteixes la vida cristiana més com una experiència vital en una moral. S'ha de fer això, s'ha de fer això, altre, etc. I l'esperit el que dona és precisament aquesta capacitat de concreció, de com una dona, Jesús era baró, viu el Crist. I com es viu això? Això ho dona l'esperit. Com viure la vida de fe i la vida cristiana al segle XXI, que és tan diferent del segle I on vivia Jesucrist. I això dona l'esperit. Doncs la primera cosa era el que tècnicament deia, a vegades veníem una mena de cristomonisme, d'una reducció única al Crist, i això aportava que, això. Una altra cosa és el perill de convertir el cristianisme en una cosa autoritària. Com que no hi ha l'esperit, mira, que ens diguin el que hem de fer, l'autoritat dels teòlegs, l'autoritat dels bisbes, l'autoritat del papa, i no allò que l'esperit em dicta a mi personalment a la meva experiència del Crist. Per tant, el cristianisme ha estat molt autoritari. Dir què hem de fer. Ja no, la primera carta de Sant Joan diu una cosa, diu el que rep l'unció de l'esperit ja no necessita que ningú l'ensenyi. O sigui, un cristià madur, no que no hagi de dialogar, però al final l'última decisió és teva. I moltes vegades, què diu el papa, què diu el director espiritual, vivia un cristianisme molt més d'autoritat que d'experiència personal. Seria. I l'altra cosa és la rigidesa del cristianisme. Un cristianisme més aviat rígid, aspre, dur, exigent, però l'esperit hi aporta molt el sentit de la pau, la joia, la flexibilitat. Hi ha un himne antic que diu «Flecte cotes rigidum». Treu la rigidesa, fes flexible allò que és rígid. Dona allò que és rígid, la norma, l'autoritat, etc. L'esperit ho fa suau, ho fa personalitzat, ho fa íntim, i és un altre aspecte que l'oblida de l'esperit. Feia això, una església més rígida, una església d'amenaments, una església més d'amenaces, en canvi no una església suau i dolça, l'església de les benaurances, que Jesús no s'espera de dir la importància de ser persones que lluiten per la justícia, que treballen per la pau, que estan amb els pobres, però diu feliços. El primer que diu feliços, trobar el sentit últim i joiós de la nostra vida. Thank you.
cosa que repetia molt el Víctor, diu, s'estan tancant moltes portes, però hem de descobrir, com fas els fets dels apòstols, que aquestes portes que es tanquen són altres portes que se'ns obren. Per exemple, hi ha menys vocacions a la vida religiosa, a la vida monàstica, d'això. Bé, per això no donem la importància que tenen els laics que ho hem deixat de banda, que els cristians són tots pel baptisme, som tant cristians els uns com els altres, i som tant els uns com els altres. Per exemple, una cosa, les portes que se'ns obren, l'esperit ens obre a la novetat, un canvi de temps que estem vivint, un canvi d'època, doncs això. Una altra cosa seria que aquesta aportació de la consideració de l'esperit, tal com fa el Víctor, ens porta una visió gens ingènua de la realitat, una visió més de les coses estan molt malament, o al revés, les coses estan molt bé. Mira, les coses estan com estan, però en canvi ens dona un cert realisme de dir amb la il·luminació de l'esperit podem tirar endavant, no? I per tant hi ha aquest simplisme, o el simplisme d'estar a la lluna, o el simplisme del derrotisme. En canvi l'esperit dona el sentit de lo concret, el sentit de la realitat. I en aquesta realitat, què és el que ens toca viure, en aquesta realitat nostra, des d'aquesta realitat podem tirar endavant. I una cosa molt, molt important és que la mirada del Víctor era una mirada de descobrir el bé que hi ha, no fixant-nos tant en el mal. I quan te n'adones amb aquesta mirada de l'esperit, del bé que s'està fent arreu del món, entre nosaltres i arreu del món, a vegades gent que no té carnet, eh? No té carnet de cristià ni de catòlic, eh? A vegades sí, gent que sí que ho té d'això, però està molt, però que ens impacta molt més aquestes realitats a vegades globals, no? De la guerra, dels conflictes a l'Església, l'abús de... I en canvi aquesta capacitat de veure el bé que està germinant en persones i grups arreu del món que dona un sentit d'esperança.